Hola, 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 bona tarda. Sí, ara. Sí? Bona tarda a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per haver vingut a aquesta segona taula rodona a propòsit de l'exposició On són, que encara estarà aquí uns dies al Palau Robert. Estic aquí per donar-vos la benvinguda i per informar-vos d'un error al programa, perquè consta que l'Alfons Aragoneses és el moderador d'aquesta taula, però jo crec que és molt millor que la moderi una persona que en sap moltíssim d'aquest tema i que és la més la historiadora, Queralt Soler, que ha comissariat l'exposició On són. O sigui que hi ha aquest petit canvi de programa, però segurament no hi haurà cap queixa perquè jo crec que guanyem totes i tots. Sí, Queralt. Res, de nou, moltíssimes gràcies a totes i a tots per haver vingut. Moltíssimes gràcies a les tècnics i tècniques de la Direcció General de Memòria Democràtica que fan possible que es puguin fer aquestes coses. I moltíssimes gràcies, David i Almudena, per haver acceptat la invitació. I res, us cedeixo la paraula. Bé, bona tarda. Se sent bé, no? Bé, doncs molt bona tarda. Hi ha hagut aquest petit canvi de moderació. Diguem que les versions serien vàries, però bueno, en tot cas, avui ens acompanyen en David Girard i l'Almudena García Rubio, que són dos especialistes en moltes temàtiques, un des de la història, l'altre des de l'arqueologia i l'antropologia física, però que en aquest cas hem cridat i els hem demanat que ens vinguessin a explicar la història de l'Aurora Picornell. L'Aurora Picornell ens encara aprofundiran molt més ara, però és una política activista feminista mallorquina que va ser assassinada l'any 37 i que en David Ginard havia fet la seva biografia, l'havia estudiat historiogràficament de dalt a baix a partir de documents, testimonis, tot el que es podia trobar i havia publicat una primera edició d'aquest llibre l'any 2016, si no vaig malament, i que el fet dels plans que s'han fet a les Balears, obrint les fosses, exhumant represaliats, investigant i podent-los identificar, ha fet que es localitzés a l'Aurora Picornell en una fossa i que, per tant, hagi pogut afegir, a part de la història feta de forma clàssica a través de tota aquesta documentació i fonts diverses, també tot el que ha aportat el fet d'identificar i estudiar les restes òssies i com havia estat enterrada Aurora Picornell. En David Ginard ens farà, professor de la Universitat de les Illes Balears, ens farà una perspectiva històrica del personatge i després l'Almudena ens farà tota una explicació des de l'arqueologia i l'antropologia, no? És a dir, com s'identifica, com es localitza i com s'identifica l'Aurora Picornell. Tot plegat enmarcat en aquesta exposició de fosses comunes en les quals, havent sigut aquest any aquesta situació de localització d'una persona, dona, com és l'Aurora Picornell, ens semblava que era molt interessant portar-los perquè ens expliquessin quina és la situació, perquè a partir de l'Aurora veurem quina també ha sigut una mica la situació de les exhumacions fetes a les Illes Balears. Sense més preàmbul, David, endavant. Gràcies. I gràcies per venir. Gràcies a tu. Bé, bona tarda. Lo primer de tot, donar les gràcies a la Direcció General de Memòria Democràtica i en Alfons Aragoneses i també a Queralt Soler per aquesta invitació. Bueno, atès que ens hem de repartir una mica el temps, no tenim més que mitja horeta aproximadament per tractar el tema, cada un, jo el que voldria seria sobretot centrar-me, com ha dit la Queralt, en el que és la biografia d'Aurora Picornell, que jo l'articularé en tres parts. En primer lloc, parlaré dels seus orígens familiars, socials. Ella va néixer l'any 1912 i les seves primeres actuacions fins a l'any 1931. Després, en segon lloc, parlaré del que és la part, diguem-ne, més substancial de la seva trajectòria, que són els anys de la Segona República, que és quan realment se conforma Aurora Picornell com a gran dirigent, com a militant de referència del comunisme a les Illes Balears. I, finalment, tractaré del període més trist, més difícil, més complicat, que és la seva mort, és a dir, la Guerra Civil, la seva detenció, el seu empresonament i, finalment, la seva execució a la nit de Reis de l'any 1937. I, finalment, hi hauria una segona part, bastant més breu,
on tractaré ja de la part de tot el procés relacionat amb la memòria d'Aurora Picornell, que en aquest sentit té dues fases clarament separades. Per un costat, el que són els anys del franquisme, que impliquen la destrucció, o com a mínim l'erosió, no la destrucció total, l'erosió de la memòria d'Aurora Picornell, i finalment la recuperació del símbol a partir del final de la dictadura i l'inici del període democràtic, que ha donat lloc a tot un procés de ressignificació d'aquesta potentíssima icona que és Aurora Picornell fins als nostres dies. Bé, per tant, aquí tenen un poc el que és el guió. De tota manera, abans d'entrar en la reconstrucció biogràfica, sí que voldria brevíssimament fer unes petites consideracions simplement de tipus metodològic, perquè, clar, jo durant molt de temps, com ha explicat la Queralt, jo m'he dedicat sobretot a l'estudi de la guerra, de la repressió, del franquisme, del moviment obrer, i, clar, la idea de fer una biografia d'Aurora Picornell era un tema que me rondava el cap des de feia moltíssim de temps. Ja prèviament, per exemple, l'any 2000 vaig fer una biografia del seu home, Heriberto Quiñones, que era un agent de la Internacional Comunista, però no m'animava a fer la biografia d'Aurora Picornell, doncs, bàsicament per dos motius. Primer, perquè la documentació que hi havia era molt escassa. Hem de pensar que ell havia viscut, com hem dit, va néixer l'any 12, va morir l'any 37, va morir, per tant, als 24 anys, i dins aquests 24 anys, només de militància activa legal, per entendre'ns, van ser els anys de la República, no? I a més era una militant, diguem-ne, la més coneguda militant comunista de Mallorca, però mai va ser la màxima dirigent ni mai va ocupar un gran càrrec públic. Per tant, amb una concepció, diguem-ne, tradicional de la història, semblava que, al marge dels problemes de documentació que hi havia, que eren molt greus, per la destrucció de la documentació que es va generar arran del cop d'estat de juliol del 36 i la repressió posterior, però també, des d'un punt de vista, diguem-ne, d'una concepció tradicional de la història, semblava que era un personatge amb uns fets poc historiables. La realitat és que amb el temps vaig anar canviant d'opinió i vaig veure que sí, que perfectament d'Aurora Picornell sí que se podia fer una monografia d'un cert abast, no només perquè amb el temps vaig anar descobrint que tenia més documentació de la que realment me pensava, sinó perquè també a mi la biografia d'Aurora Picornell m'interessa no com a la recuperació, diguem-ne, d'una acumulació de dades sobre la seva vida, sinó entesa, al igual que s'entén actualment el mètode biogràfic amb historiografia, com una excusa per entendre'ns, com un motiu per reconstruir tot un entorn com és el període de la guerra, perdó, de la República, de la guerra, la qüestió de la incorporació de les dones a l'activisme militant. I, per un altre costat, jo penso que Aurora Picornell, al marge de la seva història particular, és un personatge molt representatiu de tota una generació de dones que a l'època d'entreguerres i particularment en els anys 30 se van incorporar a la lluita política. És a dir, Aurora Picornell forma part d'un fenomen transnacional, un fenomen que, per exemple, vostès ho coneixen, a Catalunya, doncs hi ha, per posar un exemple, el cas de la Marina Ginestau, el cas de Lina Òdena. Hi ha uns paral·lelismes molt interessants i jo crec que hi ha moltes Aurores Picornells a l'Europa d'aquella època. Dones que en els anys 30, dones molt joves, que comencen a incorporar-se a la lluita política, realitzen mítings, figuren, publiquen articles de premsa, encapçalen piquets de vaga i, en definitiva, adopten una actitud activa, una actitud que, en certa manera, és transgressora, però no només front als seus enemics, no només front als sectors conservadors i catòlics, sinó fins i tot dins el propi moviment obrer. Un moviment obrer, que ho hem de recordar, era molt conservador, molt patriarcal en aquesta època, en els anys 20, en els anys 30. Bé, per tant, i al marge d'això, i com ja he apuntat, hi ha un altre aspecte que a mi m'interessa en el cas d'Aurora Picornell i en el cas de totes aquestes aurores que he anat comentant, que és el fet que la major part d'aquestes dones, i el cas d'Aurora Picornell és molt significatiu, coneixen processos de simbolització, processos d'emblematització, ja en aquella època i també posteriorment. I jo penso que aquests processos de simbolització també és un fenomen que als historiadors ens interessa. Bé, passant per tant ja a el que seria
fetes aquestes consideracions i passant ja al que seria la primera part, la reconstrucció biogràfica, que com he dit constarà de tres parts, naixement, entorn, primers compromisos militants 1912-1930, la Segona República 1931-36 i els anys de la Guerra Civil 1936-1939. Aurora Pi Cornell va néixer, com ja hem comentat, l'any 1912 a Palma, però a un lloc molt significatiu de Palma, els que estiguin aquí presents segurament ho coneixeran, que és el barri del Molina. Sempre se diu que Mallorca era de dretes abans de la Guerra Civil. Bàsicament sí, però se pot matisar. Se pot matisar perquè hi havia tota una sèrie d'illots d'esquerres. En concret, el barri del Molina era un barri obrer on l'esquerra era àmpliament majoritària, com també ho era altres barris de Palma. Ella pertanyia a una família, de fet, d'esquerres. El seu pare, Gabriel Pi Cornell i Serra, havia estat militant socialista i després comunista, molt destacat, membre també del sindicat metal·lúrgic. Ell era la sisena d'una família de set germans. Alguns germans seus, Ignasi, Gabriel i Joan, havien estat també, eren militants comunistes d'un cert renom a la Mallorca d'aquella època. Un altre aspecte interessant és el simbolisme del seu nom. Els que coneguin una mica Mallorca sabran que Mallorca se fa de vegades la broma de que tots els mallorquins es diuen Catalina, Tomeu, Joan, Francisca, perquè se repeteixen moltes noms. Dir-se Aurora l'any 1912 a Mallorca era una cosa molt estranya. I aquest nom, Aurora, és un nom molt representatiu de tota una antroponímia alternativa al santoral catòlic que se va articulant en els sectors obrers a principis del segle XX. Pensem que hi havia en aquella època gent que es deia Lenin, o gent que es deia Acracio. Vull dir, era bastant freqüent entre els diversos sectors obrers posar aquests noms. Aurora era un nom transversal i jo penso que un nom amb una càrrega icònica molt potent, com després s'observarà amb el temps, i repeteix que l'any 1912 molt poc freqüent, perquè aquesta pràctica de posar aquests noms que ha anat dient durant la República se va generalitzar més, però l'any 1912 era molt estranya. Ella va anar a escola fins als 14 anys, una escola pública, i després va començar a treballar com a sestresa, un ofici també que tenien altres dones de la seva família, bastant corrent en aquella època entre les dones treballadores, i des de molt aviat s'incorpora a l'activisme polític, però abans d'incorporar-se al Partit Comunista, ella té dos àmbits d'activisme que són el feminisme i el laïcisme. En aquest sentit, ella ja a l'edat de 15-16 anys publica el pròleg d'un llibre d'un personatge molt curiós que se deia Margarita Leclerc, que va publicar un llibre amb un títol francament significatiu, que era La mujer es superior al hombre. Jo penso que es podrien llevar els interrogants i seria bastant exacte, no? És un llibre interessant. I ella va fer el pròleg en 15 anys amb dues persones més, i és interessant aquest personatge, Margarita Leclerc, perquè amb el temps se va poder descobrir que era un pseudònim de dos activistes barcelonins, Teresa Herrero i Juan José Rodríguez Méndez, més conegut com a Max Bembo, que potser els interessats en l'estudi del que és el moviment anarquista a la Catalunya del primer terç del segle XX serà un nom que els hi soni. Bé, la qüestió és que Aurora Pi Cornell fa el pròleg d'aquest llibre en el qual ja utilitza la paraula feminisme, defensa el feminisme en 16 anys, i també en el laïcisme com a deixeble d'aquest altre personatge també molt representatiu de la Mallorca d'aquella època, que es deia, nomia Mateu, Martí i Miquel, però era més conegut com a Ateu Martí, perquè es va llevar la M del nom, fins i tot va publicar un article dient que renunciava a la fe catòlica i que a partir d'aquest moment se volia dir ateu. Ell va fundar la Lliga Laica de Mallorca l'any 1930 i va incorporar a Aurora Pi Cornell a la Junta Directiva de la Lliga Laica. És una qüestió també enormement transgressora, en una Mallorca conservadora, catòlica, que una dona jove estigués dins la Lliga Laica. Aquí tenim una de les primeres fotos, menys si descobreixen qui és Aurora Pi Cornell, la que està darrere de tot. Aquí devia tenir potser 14 o 15 anys,
tocava la mandolina, és un altre element molt significatiu. I bé, a començaments de l'any 1931 ja era la dona d'esquerres més cèlebre de Mallorca, fins en el punt de que a principis de l'any 1931 se planteja per part d'Alexandre Jaume, Gabriela Lomà i altres figures representatives de l'època fer-li un homenatge públic. Lo qual, que te faci un homenatge quan tens 18 anys, doncs no és molt habitual, no? Per tant, això ens indica, i algun d'ells, en aquell moment, Miquel Àngel Colomà, fa un article comparant Aurora Picornell amb Mariana Pineda, dient que és la Mariana Pineda de Mallorca. Crec que coneixen vostès la figura de Mariana Pineda, l'heroïna liberal. És un tema interessant sobre el qual després hi podrem tornar. Bé, això és l'època de la República, que tenim una imatge molt cèlebre també de Teu Martí, que era un personatge provocador. En aquella època se va fer aquesta fotografia mig despullat, l'any 1936. Arribam als anys de la Segona República. Aurora Picornell, el mes de setembre de l'any 1936, s'incorpora al Partit Comunista d'Espanya, que, com poden imaginar, era un partit molt petit en el cas de... i per tot arreu, però particularment en el cas de Mallorca. Ella forma part, el mes de setembre del 31, del Partit Comunista, i mai serà la màxima dirigent del Partit Comunista de Mallorca, cosa lògica per la seva edat, i jo diria que també pel seu sexe, que evidentment dificultava molt que pogués ocupar una posició dirigent, però sí serà, en diferència, la comunista més cèlebre de Mallorca. I, en aquest sentit, hi juguen factors com la seva simpatia, la seva empatia, el fet que era una molt bona oradora, una militant que al mateix temps que combinava el fet de ser dirigent, perquè sí que formava part de la direcció del Partit Comunista, amb ser un activista a peu de carrer, una gran mitinera i molt popular a l'illa. Se li deia la passionària de Mallorca, tot i que jo tinc els meus dubtes, he trobat documents, però la denominació documentada l'he trobada, curiosament, des de l'altre sector, és a dir, des de l'extrema dreta, acusant-la de ser la passionària de Mallorca. És interessant que en aquella època, el que deia de les aurores, també hi havia les passionàries D, que probablement n'hi havia una a cada província, perquè jo en tinc recol·lectades una dotzena, i segurament si miràssim en trobaríem moltes més. Evidentment, la comparació amb Dolores Ibárruri, és obvi que Aurora Picornell és en bona mesura l'equivalent de lo que representa Dolores Ibárruri al conjunt d'Espanya. Jo crec que la comparació és bastant... vendria a ser una passionària local. Jo crec que en aquest sentit sí que és cert. Ella fa una activitat molt àmplia, no hi entraré a fons, amb activitats molt diverses, fundadora del sindicat de sestreses, vicepresidenta d'aquest mateix sindicat, escriu a la revista Nuestra Palabra, que era la revista del Partit Comunista, articles que no són d'una gran profunditat teòrica, però que sí són articles de defensa dels drets de la dona treballadora eficaços, que inclouen, per exemple, entrevistes amb dones treballadores de diversos àmbits, activista del seu barri, del barri del Molinar. Un aspecte molt interessant de la seva biografia és la seva relació amb Heriberto Quiñones González, que abans hi hem fet referència, agent, un dels més cèlebres agents de la Internacional Comunista, que va estar a Catalunya, abans nascut a Bessaràbia, pel que sembla, havia estat a Argentina, a França, sembla que a Alemanya, això no està tan clar, a Catalunya, arriba a Mallorca l'any 31 per reorganitzar el Partit Comunista, coneix Aurora Picornell, inicien una relació i tindran una filla que tindrà un nom encara més transgressor que Aurora, la filla es dirà Octubrina Roja. Octubrina Roja. Jo crec que ha estat l'única Octubrina Roja de la història d'Espanya, probablement. No n'he trobat cap altra. En canvi, era un nom molt freqüent a la Unió Soviètica, perquè hi havia una pel·lícula de cinema soviètic de l'època que es deia Les aventures d'Octubrina, que l'heroïna era una Octubrina que denunciava els agents antisoviètics. Possiblement Quiñones coneixia aquest fet i d'aquí va venir aquest nom. Va néixer l'any 1934, Octubrina Roja. Bé, el seu feminisme la du també a impulsar el Dia de la Dona Treballadora. Va ser la primera persona que va impulsar el Dia de la Dona Treballadora a les Illes Balears i jo diria que una de les primeres de tot Espanya. Dos celebracions ens consten, la de l'any 1934 i la de l'any 1936. I per acabar amb aquesta part de la República, vos voldria comentar alguna cosa sobre, llegint algun petit fragment, sobre aquesta celebració de l'any 1936
que jo penso que va ser enormement interessant, no? Perquè va ser, clar, estem parlant després de les eleccions de febrer, que havia guanyat el Front Popular, i és una època, els mesos que venen després, que sempre se li ha dit, o des d'un cert moment se li va dir, la primavera tràgica. Jo m'estim més dir-li la primavera assassinada, que jo crec que és un concepte potser més exacte del que va passar aquella primavera. En el cas de les esquerres mallorquines, una època d'una gran animació. La idea de dir, ara realment estem creixent, ara realment estem augmentant la nostra presència, sortim en el carrer, i les cròniques del Dia de la Dona Treballadora de l'any 36 són realment espectaculars. Es parla de la presència de 2.000 dones a la casa del poble de Palma. Segurament exageraven, evidentment, com sol passar sempre en la propaganda política, però ens indica un estat d'una certa exaltació, i les cròniques d'aquells dies d'alguna manera ens indiquen com aquesta heroïtzació d'Aurora Picornell s'estava consolidant d'una manera molt clara, que s'havia anat configurant en els anys anteriors, però ara s'estava consolidant, arredonint. El discurso d'Aurora fue interrumpido frecuentemente por aplausos, causó una visible y magnífica impresión entre las asistentes que no sabían cómo expresar su admiración hacia tan excelente oradora. Al conceder la palabra a nuestra camarada Aurora, se oye un murmullo general que estalla en aplausos y vivas a la compañera Aurora. Nuestra camarada fue interrumpida constantemente con aplausos y vivas. Jo crec que, en certa manera, ens indica el nivell de popularitat, al marge, evidentment, de la propaganda política, però el nivell de popularitat que estava assolint Aurora Picornell i de l'ebullició que vivia la Mallorca d'aquella primavera de l'any 36, i ens fa imaginar com podria haver estat l'evolució de la societat si no s'hagués produït el cop d'estat contra la República. Per acabar amb la República i entrar ja en la Guerra Civil, diré que Aurora, evidentment, en tant que és una transgressora, també té enemics. Òbviament, i aquesta existència d'enemics, que explica el que després passa, també se veu durant la República amb alguns comentaris de premsa o amb un text d'un escriptor feixista, que ara precisament l'estic estudiant també, que es deia Francesc o Francisco Ferrari Villoc, que en un escrit de l'any 36 se refereix a Aurora Picornell amb el nom d'Arpia, que és una denominació bastant corrent dins la publicística franquista per referir-se a les dones d'esquerres. La mateixa passionària va ser qualificada alguna vegada de feroz arpia basca. Per tant, és interessant, dins tot aquest procés de l'imaginari que l'extrema dreta té sobre les dones d'esquerres, sobre la roja, l'utilització d'aquest terme arpia referit a Aurora Picornell. Aquí tenim una altra foto molt cèlebre de grup. Jo crec que és una de les grans imatges de la història gràfica del moviment obrer Mallorca, segurament la més coneguda. Aurora Picornell és aquesta d'aquí. D'aquí han sortit les fotografies més conegudes, aquesta, per exemple. I, per cert, durant molts anys hi havia el debat sobre de quin any era aquesta fotografia. I quan vaig publicar el llibre l'any 2016, una alegria que vaig tenir va ser poder datar la fotografia. A algú se li acut com vaig poder datar la fotografia? A partir de quin element? El diari. El diari, efectivament. El diari, que és la batalla. La batalla. I amb una ampliació en zoom vàrem poder veure que posava de 7 aniversari, no, 13 aniversari de la Revolució Socialista d'Octubre a un número de novembre de 1930. Que tinguessin la batalla, supos que també els cridarà l'atenció, és un tema complex. En aquella època existia la Federació Comunista Catalano-Balear, que després derivaria cap al Bloc Obrer i Camperol i el PUM. Els comunistes de les Balears estaven vinculats amb aquest grup, però no se van incorporar al Bloc Obrer i Camperol, sinó que van seguir lligats al Partit Comunista d'Espanya. Però és interessant que el novembre de l'any 30 tenien la batalla, que era el periòdic de Barcelona, de Maurín, en aquesta. També va ser interessant, a través, per exemple, d'aquest infant, vàrem poder també, que sabien qui era i calculant l'edat, vàrem poder també confirmar aquesta dada de 1930. I aquesta és Teo Martí, una altra figura molt interessant. Bé, Heriberto Quiñones, Aurora Picornell i Octubrina Roja, una altra foto d'Aurora Picornell, una manifestació del març del 36 a Palma. Pels que coneguin Palma, això són les avingudes, a baixar
la plaça d'Espanya. És una manifestació també, aquí, aquesta part és evidentment comunista, com se pot observar per la iconografia, i Guerra Civil, el juliol del 36 té lloc el cop d'estat, a Mallorca és el dia de 9 de juliol, quan les tropes surten al carrer, Aurora és detinguda, sembla, a les proximitats de la casa del poble de Palma, que havia construït en Joan Marc. És la primera dona detinguda, una de les poques dones detingudes el mateix dia de 9 de juliol, una de les poques persones detingudes el mateix de 9 de juliol, això també és molt significatiu. Estarà a la presó provincial, després estarà a la presó del carrer de Can Sales, i el mes de gener de 1937, la nit del 5 al 6 de gener de 1937, serà assassinada juntament amb quatre companyes. Tres formaven part d'una família, una mare i dues filles, Catalina Flaquer, Antònia Pasqual i Maria Pasqual, conegudes com les Roges del Molinar, també militants comunistes, i la cinquena és tota una incògnita. En Almudena en parlam sovint, Belarmina González Rodríguez. Fins fa uns anys no se sabia ni el nom. Vaig poder trobar el nom mirant les fitxes de la presó, que hi havia a la presó de Palma, i apareixia aquesta cinquena dona com a dona que havia estat posada en llibertat, entre cometes, per un ordre del governador civil. Eren les tretes que se feien a la zona franquista, se posaven en llibertat uns presos, en llibertat entre cometes, i després eren assassinats per membres de Falange que els esperaven a la sortida. I aquesta Belarmina González només sabem que era de Palència i que tenia 22 anys i poca cosa més. Hem cercat informació fins i tot a Palència, no ha hagut manera. Bueno, el seu assassinat... ara sabem que va ser enterrada a Son Coletes, gràcies al treball de, gràcies al treball d'Aranzà Didàtics, com llavors explicarà Almudena, però durant molt de temps a Mallorca se va divulgar la idea de que havia estat assassinada per Porreres. I la realitat és que, arran de la notícia que ha hagut, amb aquesta nova informació i tal, doncs jo vaig anar a cercar una mica d'on havia sortit la notícia de que l'havien mort a Porreres. I clar, és una informació que ja se deia en els anys de la Guerra Civil. És a dir, tenim testimonis d'antics presos que explicaven en els anys 70 que l'endemà de la mort d'Aurora Picornell va arribar el guardià de la presó i va dir: han mort Aurora Picornell, l'han mort a Porreres. Hem de pensar que les morts sense consell de guerra, els assassinats extrajudicials, és molt difícil sempre, ho explicarà després Almudena, saber exactament on els varen matar. Però aquest rumor de Porreres, que és un poble del centre de Mallorca, de la comarca del Pla, ve d'aquí. Es varen difondre moltes llegendes sobre la seva mort. El llibre vaig intentar analitzar-les totes perquè crec que totes són interessants. Se deia que estava embarassada, se deia que les monges de Sant Miquel, un santuari que hi ha a Montuïri, es cridassaren a les dones quan les duien cap a la mort. Se deia que un falangista l'endemà va passejar pel barri del Molinar amb el sostenidor sense sang d'Aurora, i sobretot se deia, això va aparèixer un article l'any 75 a La Clandestinitat, que Aurora Picornell s'havia enfrontat als seus assassins i els havia dit que en les bales no podrien matar les idees. Tot aquest tipus de llegendes és impossible saber si són certes o no. En realitat és irrellevant històricament la majoria d'elles que siguin certes o no, però sí que és molt significatiu que s'hagin creat i que s'hagin divulgat, perquè amb altres assassinats no s'ha construït tota aquesta llegenda. Per tant, això ens indica, d'alguna manera, que l'assassinat d'Aurora Picornell va generar una commoció social entre el poble d'esquerres, a una societat que estava coneguent assassinats constantment des de l'estiu de 1936, però aquesta en concret va impactar tant que va estimular la imaginació popular i va generar tot aquest conjunt de llegendes que han arribat fins als nostres dies, que a mi em semblen molt interessants i que, evidentment, van ajudar per reactivar el procés de creació de la icona, del procés de simbolització d'Aurora Picornell. Aquí tenim alguns documents, l'expedient processal d'Aurora Picornell, que vaig trobar a la presó de Palma, algunes dones preses, Heriberto Quiñones és aquest home que hi ha el segon per l'esquerra, a Barcelona durant la Guerra Civil, té una història, bé, llavors parlaré en dos minuts, aquí l'ordre de posada en llibertat signat pel governador civil Mateu Torres Bastard, per tant, el responsable real de l'assassinat, Aurora figura en segon lloc, després les Tres Roges, i després
Belarmina González. Bueno, vaig acabant, tinc 10 minutets encara? Sí, 10 minuts. Vale, memòria i llegat. Bé, com hem comentat anteriorment, durant els anys del franquisme, la memòria d'Aurora Pi Cornell va quedar evidentment proscrita. A partir de l'any 1937, evidentment, era impossible investigar, divulgar, parlar de la figura d'Aurora Pi Cornell. Hem de pensar que no només va ser assassinada ella, va ser assassinada també el seu pare, van ser assassinats dos germans seus, un altre que se'n va anar, que es deia Joan, se'n va anar a l'Olimpiada Popular cap a Barcelona i va acabar un camp nazi, després de la Guerra Civil se va refugiar a França, va acabar a un camp nazi, una altra germana que es deia Llibertat, que tenia 15 anys en el moment de la guerra, també se'n va anar a l'Olimpiada Popular a Barcelona, llavors se va exiliar a Mèxic i a França. Amb aquesta vaig tenir ocasió de tenir amistat, perquè va morir l'any 2015, per tant, va col·laborar també en la recuperació de la memòria. Però bé, poden imaginar que la família va quedar absolutament aixafada i, per tant, durant dècades fins i tot va costar que se mantingués la transmissió oral de la memòria d'Aurora Pi Cornell. En realitat, fins i tot, el propi barri del Molinar va conèixer unes transformacions urbanístiques que, al meu entendre, són molt metafòriques del que va passar en la memòria d'Aurora Pi Cornell. Si vostès coneixen Palma, el que actualment se coneix com el barri del Molinar, en realitat, durant la República, era el segon Molinar, mentre que el primer Molinar, que era el que, si coneixen Palma, davant la platja de Can Pere Antoni, actualment no hi ha res, no? Bueno, hi ha un passeig, no? Hi ha restaurants, hi ha bars. Allò era el primer Molinar i a finals dels anys 70 el varen esbocar. I jo crec que d'alguna manera es pot servir com a alegoria del que va passar en la memòria d'Aurora Pi Cornell. Però tanmateix se va mantenir, perquè com vos deia, la memòria no va ser liquidada, la memòria va ser erosionada, perquè una figura amb tanta força, com he anat comentant, evidentment no podia desaparèixer. I en la clandestinitat el Partit Comunista va mantenir, amb unes limitacions, però va mantenir a Mallorca sempre una certa presència i fins al final del franquisme, dins l'organització clandestina del Partit Comunista, hi havia militants que venien de l'època dels anys 30. I aquests varen transmetre a les noves generacions de militants comunistes tota la seva cultura política de la dècada dels anys 30 i també els seus herois, i sobretot la figura d'Aurora Pi Cornell. I una dirigent comunista mallorquina del final del franquisme, que es deia Francisca Bosch, va jugar en aquest paper, en aquest sentit, un paper molt important en el manteniment, en la recuperació de la memòria d'Aurora Pi Cornell, que a més, com he comentat abans, era un instrument, un element molt interessant pel Partit Comunista, perquè, com vos deia, em sembla pràcticament la icona perfecta. Tenia un nom amb ressonància revolucionària, Aurora. Havia tingut una vida molt intensa en els anys 30, durant els anys de la República. Havia mort en circumstàncies particularment terribles, la nit de Reis de l'any 37, sent molt jove. Hi havia fotografies sobre ella, fotografies que se varen començar a divulgar en els anys 70, que com hauran vist, són fotografies amb una gran càrrega icònica, també. I, finalment, això ja és a posteriori, la ploma, que ens parlarà després Nalbudena, que s'ha trobat amb tota la tasca que han realitzat els arqueòlegs i els antropòlegs forenses, que d'alguna manera jo crec que acaba de redonir aquest símbol pràcticament perfecte. La recuperació de la memòria d'Aurora Pi Cornell se va iniciar, per tant, bàsicament a partir de l'any 75. Jo crec que hi ha tres fases culminants, de l'any 75 a l'any 78, és a dir, final del franquisme, quan ja a començaments del 75 apareix un article reivindicatiu d'Aurora Pi Cornell al Nostra Paraula, a la revista del Partit Comunista Clandestí. L'any 78 se li fa un homenatge al cementiri de Porreres. El 1987, amb el 50 aniversari de la seva mort, se li dedica un carrer en el barri del Molinar, i se té lloc una festa popular i se crea un Ateneu amb el seu nom, i després, a partir del segle XXI, amb el procés de recuperació de la memòria democràtica i d'una manera molt més intensa, a partir de l'any 2016-17, coincidint amb el 80 aniversari de la seva mort i amb altres activitats, amb publicacions que es fan i amb les tasques també que es fan d'exhumació de les fosses. Tot plegat, això ens permet arribar a que avui en dia Aurora Pi Cornell jo penso que ha arribat a ser, sense cap mena de dubtes, la víctima més coneguda
de la guerra incivil a Mallorca, una figura que ha arribat a generar un consens admiratiu molt ample. Aurora Picornell, jo m'agrada sempre subratllar, és el símbol de tots. Evidentment, és una figura important de la història del Partit Comunista, però és un símbol compartit. És un símbol compartit, evidentment, és també un símbol del feminisme, és un símbol de tots els progressistes, és un símbol, penso, que de tots els demòcrates mallorquins i també dels territoris de parla catalana, on penso que és una figura en conjunt, que jo penso que és una figura també cada vegada més coneguda, i per tant, amb això cap, jo crec que aquella comparació que va fer Miquel Àngel Colomar l'any 1931, Aurora Picornell, d'Aurora Picornell, Anna Mariana Pineda, pues, finalment, pues, en certa manera, s'ha pogut confirmar. Efectivament, Aurora Picornell és en aquest moment, d'alguna manera, la nostra Mariana Pineda, o un poc l'equivalent a el que poden ser el conjunt de l'Estat, les 13 Roses, o en el cas de Catalunya, el president Companys, i altres figures que, d'alguna manera, com repeteix, com un punt de referència dins els moviments progressistes i democràtics. Poca cosa més i moltes gràcies per la seva atenció. Bé, moltes gràcies. És molt difícil resumir tota la història d'una vida d'una persona en un llibre de 300 pàgines i encara és més complicat resumir-la en una xerrada de mitja hora, però ens has pogut fer molt bé el que va ser la vida i la mort i el símbol de la que és Aurora per Aurora Picornell per les Illes, no? I no només les Illes. Bé, a mi després m'agradarà preguntar-te, te ho avanço, que és ser un historiador quan arriba, o sigui, fa tota la història d'una persona a partir de la metodologia tradicional historiogràfica i al final té accés al que ara ens explicarà l'Almudena, no? De la localització de les restes, l'anàlisi dels objectes que l'acompanyen, d'un símbol com és Aurora Picornell. No? I perquè ha de ser... no passa gairebé mai. En tot cas, Almudena, moltes gràcies per traslladar-nos ara el que va ser poder identificar, no?, a l'Aurora Picornell. Merci. Bueno, el primer de tot, moltes gràcies a tots i moltes gràcies a Alfons, a Queralt, per la invitació. Em fa molta il·lusió parlar de l'Aurora Picornell a fora de Mallorca. I, bueno, com només tinc mitja horeta, ho faré en castellà, que si no, no arribo. Vamos a hablar desde el punto de vista, vamos a hablar de Aurora desde el punto de vista de la arqueología y de la antropología, lo que ha sido la búsqueda de Aurora y del grupo, de las 5 mujeres que salieron juntas de esa cárcel y que juntas las buscábamos. Para hablar de exhumaciones hay que situarnos un poquito en las Baleares, en el marco en el que nos movemos nosotros. Para lo primero de todo hay que hacer mención a la Asociación Memoria de Mallorca y al Fórum por la Memoria de Ibiza y Formentera, que representan un poco a la sociedad civil que lleva muchos años, mucho antes de que nosotros llegáramos a todo esto, tratando de mantener viva la memoria de las víctimas de la represión franquista y moviéndose en todas direcciones, pidiendo ayuda a todo tipo de expertos, yendo a la querella argentina, haciendo diversas actividades, hasta que llegamos en el año 2016 a la aprobación de esta ley para la recuperación de personas desaparecidas durante la Guerra Civil y el franquismo de las Islas Baleares, que es el marco que permite, es una ley que además fue aprobada con el apoyo de todos los grupos parlamentarios de ese momento y que permite que trabajemos con unas bases muy claras y, bueno, pues con ciertas seguridades, tanto para los equipos como para las familias, etcétera. Vamos a empezar hablando de Porreras. Porreras es un municipio en el centro de Mallorca y que es tristemente conocido por ser uno de los 3 focos de mayor represión franquista de la isla. Otro sería Soncoletes, Manacor, del que hablaremos después, y otro Palma. Y en esta imagen podemos ver
En esta imagen podemos ver la puerta principal del cementerio, es una imagen del año 56, se entraba por aquí, veis que hay como cuatro parterres, cuatro zonas de excavación separadas por unos pasillos, y aquí hay un oratorio, el oratorio de la Santa Creu, y en la trasera de este oratorio es donde durante meses, desde el otoño del 36 hasta marzo del 37, se estuvieron produciendo asesinatos. Y va a ser el primer sitio donde se va a hacer una exhumación con financiación pública. ¿Por qué? Y se elige este sitio por la simbología que tenía, porque había posibilidades de éxito, porque había mucha información y porque había muchos familiares, ¿no? La prioridad dentro del orden en el que se han ido haciendo exhumaciones, la prioridad siempre es que haya familiares. Cuanto más cercanos, mejor. Y es por eso que se va a empezar aquí. ¿Qué es lo que buscábamos en Porreras? Bueno, pues el número exacto de víctimas nunca se sabe exactamente, son muertes extrajudiciales, no hay juicio, no hay mucha documentación. Sin embargo, sí que había muchos testimonios, es un sitio que, como digo, se produjeron estos asesinatos durante meses. Cuando algo ocurre durante meses, al final hay testigos, la gente oye, eso se cuenta, con lo cual había bastante memoria oral y testimonial, y algunos documentos, como este que os traigo aquí, del mapa de fosas de Mallorca, que es la inscripción en el libro de difuntos de una persona que ha sido fusilada en el otoño y que dice exactamente dónde fue enterrado, ¿no? Da recibir sepultura en el cementerio de este municipio, efectuándolo en una fosa común, en el segundo tramo a la izquierda entrando, a 6 metros de un pasillo, el otro. Había ciertas indicaciones sobre dónde buscar. Y se buscaban, pues, más de 100 víctimas que procedían principalmente de las prisiones del carrer de Can Sales, es decir, al grupo de las 5 mujeres del que nos ha hablado David, y de las prisiones masculinas de Can Mir y el Castell de Bellver, además de algunos otros detenidos que podían haber acabado allí de manera individual. Esta es una imagen del año 2016. Estos son los 4 parterres que veíamos y este de aquí donde había que actuar. Como veis, en los 4 parterres se había construido con posterioridad un bloque de nichos encima. Esto que hay aquí en medio del parterre es posterior a los años 30-40. Y esta es una iniciativa de la Asociación Memoria de Mallorca con financiación del Govern y nos piden a la Sociedad de Ciencias Aranzadi, que éramos un grupo que llevábamos en ese momento más de 15 años exhumando fosas de la represión por todo el Estado, que llevemos la parte técnica junto con algunos compañeros de allí de Mallorca. Va a ser una intervención, paso ya directamente a poner alguna imagen de fosas, esqueletos, etcétera, que va a dar buen resultado porque nada más empezar el primer día ya vimos que cortando estos enterramientos individuales, que serían los enterramientos que estaban en esas zonas llamadas fosas comunes, porque así se llama a la zona de los enterramientos en tierra de gente con menos recursos en todos los cementerios, aparecen estas grandes fosas cuadrangulares con enterramientos múltiples y con claros signos de muerte violenta. Va a ser una intervención que va a tener, va a suscitar muchísima, va a llamar mucho la atención, va a tener mucho seguimiento, porque era la primera de estas características que se hacía en Mallorca, porque era Porreras, y bueno, pues ya aquí podéis ver cómo eran esas explicaciones a pie de fosa que se hacían cada día y ya pues algunos elementos como estas visitas guiadas a los institutos que luego todos los equipos que hemos trabajado allí hemos querido continuar haciendo porque nos parece importantísimo el que se sepa y porque no tiene nada que ver leer algo en un libro que te lo cuenten, que la verdad es que ver una fosa en directo es una cosa que impresiona y que te pone en situación, ¿no? de lo que estamos hablando. El resultado final fue que se localizaron 9 fosas y 55 individuos, pero en esta imagen ya podéis ver cómo el patrón que se veía, este era todo el parterre que excavamos y sin embargo había un patrón, estaban dispuestas en 2 filas con una orientación sureste-noroeste y claramente se metían debajo de los nichos modernos, es decir, había que volver. La pregunta que en todas esas visitas se repetía constantemente es, ¿están ellas?
les habéis encontrado, porque bueno, pues digamos que desde el punto de vista de la antropología podemos, si un esqueleto está bien conservado, claramente distinguir entre un esqueleto de sexo biológico femenino o masculino, y no veíamos mujeres. Volvimos en 2021, aunque esto era del primer plan de fosas, hubo que esperar unos años para volver, y las imágenes pues, son muy parecidas, el tipo de hallazgos, y finalmente el resultado final es que se localizaron 13 fosas y un número mínimo de 114 individuos. Digo un número mínimo de individuos porque las fosas 12 y 13 estaban afectadas por los cimientos de hormigón de los nichos modernos y encontramos algunos restos ya no completos, sino fragmentados y movidos, etcétera. Y por eso este número podría aumentar, la genética nos lo dirá. Y de momento van 22 cuerpos identificados. Bien. Esto es un poquito cómo está ahora mismo el tema de la identificación. Lo que hemos podido ver es que empiezan enterrando por aquí, que son las identificaciones que tienen que ver con enero del 37. Van avanzando. Aquí hay alguna identificación de febrero del 37 y esperamos que en estas primeras fosas de aquí pues aparezcan las víctimas de marzo, que todavía no hemos localizado ninguna. Bueno, los planes de fosas del Gubern continuaban. Ah, perdón. Hubo una otra intervención porque faltaban víctimas y había un testimonio que decía que en el parterre de enfrente se había producido algún otro enterramiento y en el año 2020 los compañeros de ATIX hicieron allí una serie de sondeos, pero lo que se encontraron fueron enterramientos ordinarios y no había más fosas de víctimas de la guerra civil. Así que ese es el resultado en Porreras. Como digo, los planes de fosas incluían ir a otro sitio clave en la represión franquista en Mallorca, que es el cementerio de Soncoletes en Manacor. Ahí se buscaban, tampoco se conoce la cifra exacta, pero se habla de centenares de víctimas de muertes extrajudiciales de civiles de Manacor y de otros municipios cercanos. Y también estarían los milicianos y las milicianas que fueron capturados después del desembarco de Bayo y que fueron ejecutados y enterrados aquí, según la información histórica. El cementerio de Soncoletes, hay que pensar que, igual que Porreras es el cementerio del municipio, Manacor tenía otro cementerio que estaba más cerca del municipio, que era el Pla de Son Mas. Y esto era un pequeño recinto alejado del municipio que había empezado a ser usado como cementerio a partir de una epidemia de peste en el siglo XIX, que se marcó esta pequeña área con una cruz en el centro, como representa ese dibujo, y que luego hubo algunos otros enterramientos. En el 36 lo que se pensaba que ocurrió es que los primeros asesinatos se produjeron en el mismo pueblo y se enterraron en ese Pla de Son Mas, en ese cementerio, y después empezaron a venir a Soncoletes, aunque esto las identificaciones pues están también cambiando un poquito estas informaciones. Y esto es una imagen de 1945 que ves que corresponde bastante con esa representación que se había hecho. Y bueno, quiero llamaros la atención cuando hablo de que están aquí enterrados los milicianos y milicianas, porque concretamente había un grupo de 5 milicianas, un grupo de 5 mujeres, enterrado en Soncoletes, y bueno, del que luego vamos a hablar. ¿Qué pasa? Que en los años 50 se construye un nuevo cementerio de Manacor, se ha quedado pequeño el que estaba cerca del municipio, ese se va a clausurar y se decide levantar el nuevo cementerio de Manacor encima del pequeño. Es decir, este es el aspecto que tiene ahora ese cementerio. La historia estaba en saber, primero, dónde estaba ese pequeño recinto dentro del gran cementerio y, segundo, había mucha documentación y muchos testimonios que decían que al construir este cementerio todo se sacó, se limpió, que no quedaba nada en Soncoletes, que no íbamos a encontrar nada. Y hay que decir que fue la Comisión de Fosas que insistió mucho para que se hiciera al menos un estudio de viabilidad para ver si quedaban restos o no quedaban restos, ¿no? Vemos aquí de nuevo un poco la insistencia de la importancia de las asociaciones memorialísticas que pelean un poco
Bueno, pues por sus objetivos. En ese objetivo de via- en este estudio de viabilidad se pudo ver dos cosas. Uno, que quedaban restos in situ, ya que se hicieron un par de sondeos y en uno de ellos aparecieron, aparecieron esqueletos, lo que pasa que eran seguramente de la peste, no tenían marcas de trauma perimortem, no eran víctimas de la represión, y se pudo ver en qué zona del gran cementerio estaba el cementerio pequeño. En la siguiente intervención, en el año 2020, que llevó adelante ATIX, lo que se planteó fue hacer estos sondeos que veis aquí señalados en rosa. ¿Por qué unos sondeos y no abrirlo todo en extensión? Pues porque está todo construido, está todo lleno de criptas subterráneas, con lo cual solo tenemos acceso a los parterres, a las zonas ajardinadas y a los pasillos entre criptas, pero no podemos abrir en extensión. Y en ATIX lo que decidieron fue abrir en el centro buscando esa cruz de la que hablaba, que se decía que estaba en el centro del cementerio pequeño. Y se encontró el basamento de la cruz, efectivamente, aquí podemos verlo. En este primer sondeo no había nada porque estaba vaciado. Sin embargo, aquí podéis ver que aparecen estas sepulturas, enterramientos ordinarios de estos del siglo XIX. Y aquí, no sé si se ve bien, hay una zanja, otra y otra. Son tres zanjas que están haciendo las veces de fosa común porque lo que había dentro eran esqueletos con claros signos de muerte violenta, de disparos. Aquí en esta imagen se ven los esqueletos en color representados y en total se identificaron estas tres fosas con 16 esqueletos en posición primaria y otros restos desarticulados que aumentaba el número de individuos y se alcanzaron 5 identificaciones, entre ellas de 2 mujeres, pero que son víctimas civiles, no de las milicianas, que se buscaban aquí en Soncoletes. En el siguiente plan de fosas había que hacer una siguiente fase aquí en Soncoletes y lo vamos a llevar adelante a Aranzadi en colaboración con ATIX y aquí podéis ver un poco cómo planteamos entre todos la intervención. En azul señalo las zonas que se abrieron en el 2020 y en verde lo que abrimos en 2021, que lo que íbamos a hacer es continuar buscando la continuación de los hallazgos de la campaña anterior. Y el resultado es que se van a localizar un total de 7 fosas. Ahora mismo esto es lo que conocemos de Soncoletes. Hay estas 7 fosas, estas 7 zanjas, que como veis están interrumpidas por esta cripta, por estas criptas de aquí, ¿vale? No las tenemos completas. Y en este lado encontramos los esqueletos en posición primaria, es decir, encontramos los esqueletos tal y como los cuerpos fueron depositados en su momento. Sin embargo, en esta zona de aquí, en este parterre, aunque las fosas están vacías, fueron vaciadas cuando se construyeron las criptas y lo que encontramos son como acumulaciones, concentraciones de huesos revueltos que dejaron en su momento. Aquí veis una imagen para que os hagáis una idea de lo que estoy hablando. Esto sería la fosa 7. En la fosa 7 hay 2 esqueletos completos. Cada uno sigue una orientación, capicuats, y tienen una capa de cal que los cubre. Esto sería un poco el patrón que hemos visto en todas las fosas. Y aquí lo que vemos es una de esas concentraciones de huesos desarticulados en las que aquí el número mínimo creo que eran 45 individuos, pero hay hombres, hay mujeres, hay niños, solo podemos, y aquí hay un cráneo con marcas de disparo, solo podemos saber que corresponden a las víctimas que buscamos aquellos que tienen signos de trauma perimortem, signos de muerte violenta. En total, en Soncoletes ahora mismo sabemos que se han recuperado un mínimo de 86 individuos entre los que han sido recuperados en posición original, que son 55 y 31 entre esos huesos desarticulados y 13 han sido identificados a día de hoy. Pero bueno, vayamos al grupo de mujeres, que es de lo que estamos hablando, ¿no? Hasta aquí os he introducido un poco cómo funcionan esas búsquedas, cómo fue primero Porreras, cómo hemos llegado a Soncoletes. La flecha está señalando la fosa 3. La fosa 3 es la más larga identificada hasta ahora, es la única de la que tenemos la cabecera y avanza por todo el pasillo hasta aquí.
y hay tres grupos. Este sería el, en esta esquina estaría el grupo 1, que fue parcialmente excavado en 2020. Aquí comienza el grupo 2, que está formado por 10 hombres, y aquí el grupo 3, que está formado por 5 esqueletos que podíamos darnos cuenta que corresponden a mujeres, ¿no? Que el sexo biológico era femenino. Sin embargo, no está completo. Aquí la fosa es arrasada por la obra de las criptas. Aquí hay más fotos en las que vemos, bueno, pues aquí en primer plano el grupo 3 y luego a continuación el grupo 2. Aquí parte del equipo viendo la fosa, que esta es la zona que está vaciada, ¿vale? Que por la zanja de cimentación, de esa cripta, pues faltan algunos de los esqueletos. Parte. Este es el resultado. El individuo 1 está representado por parte de las extremidades inferiores y los pies, el individuo 2 y 3 está completo y el individuo 5 está de la cintura para abajo, por así decir. Bien, un grupo de 5 mujeres en Soncoletes, pues ¿quién pensábamos en un primer momento que eran? Las milicianas. Estas mujeres, María García, las hermanas Busadé, Teresa Bellera y una quinta mujer que no está clara su identidad, pero que la conocemos un poco porque se ha recuperado un diario que ella escribió y gracias al cual podemos saber cómo fue un poco la vida de las milicianas en los últimos días. Esta es una foto que les hacen en la escuela graduada de Manacor el día antes de matarlas. Y os quiero llamar la atención un poco sobre su indumentaria. Esto es principios de septiembre, hace calor y van vestidas con estos monos, alguno de manga corta o remangados, y tienen unos bolsillos que imagino que las pertenencias que tuvieran en ese momento encima pues son las que llevaran en esos bolsillos. Bueno, pues esto que es una imagen que teníamos todo el equipo en la cabeza mientras trabajábamos, es algo que empezamos a ver que no cuadraba mucho. Porque entre la cultura material, los objetos y la vestimenta que aparecía junto a ese grupo de 5 esqueletos, había una sortija de oro, había un carmín, había una pluma y había algunos elementos de vestimenta como esta botonadura que nos puede estar hablando de un abrigo, de ropa de invierno, o esto que son unos pesos de plomo, pesitos, se piden hoy en la mercería así, que se cosían en los bajos de los vestidos y los abrigos para darles peso. Claro, esto no nos cuadra, ¿no? Con esto que acabábamos de ver. Empezamos a sospechar que quizá eran pues Aurora Picornell y las Rojas del Molinar, que eran costureras, que eran 5 mujeres, que las sacaron de la cárcel en invierno. Y esto era difícil de discernir entre un grupo y otro por los datos antropológicos, porque son dos grupos cerrados. Nosotros en antropología, cuando estamos ya pensando en orientar las identificaciones, hablamos de grupo cerrado. Un grupo cerrado es, a las 5 del Molinar las sacaron juntas de la cárcel, lo hemos visto en este documento, ¿no?, que nos ha enseñado David de la puesta en libertad, y juntas las hemos buscado siempre. Y a las milicianas las tenemos juntas en esa foto, y juntas las hemos buscado siempre, son grupos cerrados. Y ambos grupos están formados por 5 mujeres con edades parecidas, es decir, hay una más mayor, en el caso de las del Molinar, Catalina Flaquer, la madre de María y de Antonia, y María García, que tenía 53 años en el grupo de las milicianas, y las demás son mujeres jóvenes. Y la genética, que también podría ayudarnos un poquito, perdón, porque hay grupos de parentesco, ¿no? El mitocondrial es el ADN que nos permite identificar un grupo de parentesco por vía matrilineal, que femenino. Tenemos un grupo de parentesco tanto en las del Molinar, con esa madre y 2 hijas, como las hermanas Busadé en las milicianas. Bueno, al final se ha podido aclarar la situación en un primer lugar gracias a identificar el esqueleto de Aurora Picornell, a que el perfil genético de Ignasi Picornell, su hermano, que fue identificado en el Porreras en el año 2016, en una de las fosas exhumadas en la primera campaña, y ese perfil genético permitió que este año hubiera una identificación doble, por un lado Aurora, su hermana,
en Son Coletes y por otro lado Gabriel Picornel Serra, su padre, en la segunda fase de Porreras. El esqueleto de, bueno, es el esqueleto número 3, que corresponde a una... a un esqueleto femenino con una edad de entre 23 y 35 años, con una edad, altura aproximada de 1,51 m y un buen estado de salud. Aparentemente el esqueleto no muestra ninguna patología, ni tampoco a nivel oral. Y bueno, respecto a la causa de muerte, sí que hemos podido ver que presenta 3 disparos en el cráneo. Este es el primero, que entraría por la parte posterior y saldría, luego en un esquema se ven mejor las orientaciones, y saldría por un lateral. El segundo, que entra por un lateral y sale por la frente. Y un tercero, un poquito más dudoso, porque falta mucho hueso en esta zona, pero parece que tenemos aquí parte del bisel externo de un orificio de salida también en el lateral derecho. Y además presenta, aquí vemos esas trayectorias, esos orificios de entrada por la parte lateral y por la parte anterior. Y por la parte posterior y por la parte lateral. Y en el esqueleto, en el resto del esqueleto también han aparecido fracturas en el tórax, en una costilla del lado derecho. En un peroné hay una fractura que puede ser de origen contuso o por disparo. Y en la muñeca derecha, este tipo de fractura conminuta es un estallido por el paso de proyectil de arma de fuego y que podría la víctima haber puesto una postura de defensa. Y este es el esquema en el que se representan las lesiones que presentaba el esqueleto. Además, se recuperaron, otra de las cosas que pudimos ver es que había junto a ella algunos elementos de cultura material y vestimenta, algunos botones, todo esto cuando se restaurará en este plan de fosas que vamos a iniciar ya mismo y se verá mucho mejor, pero bueno, hay algunos botones típicos de ropa interior, estos son algunos de esos pesos que se cosían en la ropa que hablábamos antes, un imperdible, un proyectil recuperado en la zona del cráneo y la pluma. Esta preciosa pluma pequeñita, marmolada, de color rojo, con un sistema de palanca, ¿no?, de las para cargar desde el tintero, de las plumas antiguas, que está muy bien conservada, aunque hay que, bueno, todo el metal habría que restaurarlo y que esperemos esperemos que vuelva a escribir después de la restauración y que, como ha dicho David, pues es todo un símbolo, ¿no?, encontrar a la figura de Aurora Picornel junto con su pluma. Y bueno, así es como empezamos el proceso, pero así es como estamos ahora, porque gracias a la continuación de los análisis genéticos y la continuación y los datos antropológicos sobre la estimación de la edad, pues sabemos que el esqueleto 1 corresponde a Catalina Flacker Pascual, la madre de las Rojas del Molinar, el segundo a Abelarmina González Rodríguez, el esqueleto número 3 a Aurora Picornel, el 4 a María Pascual Flacker y el quinto a Francisca Pascual Flacker. Y acabo con 3 ideas que me parece importante recordar siempre que hablamos desde nuestra perspectiva. Uno sobre las identificaciones. Este es un caso muy bonito que ha acabado bien, aunque ya habéis visto el recorrido que ha tenido, pero es muy difícil alcanzar identificaciones después de tanto tiempo. Nos cuesta mucho. Yo llevo 17 años exhumando fosas y identificábamos mucho más hace 15 años que ahora. El tiempo va en contra nuestro, pero la única manera de conseguirlo es tener muchas muestras. O sea, a cuantos más familiares mejor. Si podemos tener de una misma víctima por la parte femenina y por la parte masculina, ¿no?, matrilineal y patrilineal, con más seguridad identificaremos. Mucha información de las personas que estamos buscando, ¿no? De Aurora hay muchos datos, pero de Belarmina hay menos. Bueno, pues cuantos más datos tengamos de las víctimas, mejor.
Y bueno, no es solo genética la identificación, claro, la identificación es un proceso y ahí están los datos de los historiadores, de la arqueología, de la antropología para poder llegar hasta el final. Por otro lado, recalcar, como siempre, que esto es un trabajo colectivo. Para empezar, dentro del equipo, yo estoy aquí hoy contándoslo, pero aquí están parte de mis compañeros que estuvieron en la primera fase, en la segunda fase, que continuaremos y somos muchos los que estamos llevando a cabo este trabajo con todo el rigor y con todo el compromiso. Y nosotros hemos llegado aquí, como he dicho al principio, cuando ya había mucho trabajo hecho de las asociaciones memorialísticas, que son las que tiran del carro antes y siguen haciéndolo, de los investigadores que hacen que tengamos toda esa información previa que necesitamos y el apoyo institucional. O sea, sin apoyo institucional, en Baleares estamos trabajando bien, de forma ordenada y de forma segura para todos, porque hay un apoyo claro desde hace dos legislaturas y tenemos, bueno, pues hay voluntad política de que esto salga adelante. Si no hay financiación y si no hay ese apoyo, pues este trabajo se multiplica su dificultad hasta límites insospechados. Y por último, pues conocimiento histórico. Nosotros, arqueólogos, antropólogos, genetistas, digamos que nuestro objetivo principal es la identificación y poder devolver a las familias a su ser querido desaparecido, pero bueno, también podemos aportar con estas identificaciones y con estos objetos que aparecen y con los datos de nuestro trabajo conocimiento histórico a unos momentos que son difíciles de investigar, ¿no? Ahora en Baleares está, bueno, pues que aparezcan estas personas donde no se las esperaba está haciendo que los historiadores tengan que revisar un poco la información que tenían y que entre todos vayamos haciendo avanzar esto, que no dejan de ser hechos clandestinos muy difíciles de sacar a la luz. Y termino ya con una foto del homenaje del sábado, que bueno, se les hizo un homenaje a las cinco mujeres y a Gabriel Picorrel, el padre de Aurora, y fue un acto espectacular, con mucha emotividad, con muy reivindicativo también, y creo que todo lo que os he contado sobre identificaciones, sobre equipos, sobre multidisciplinaridad, sobre distintas instituciones y actores sociales aquí participando, es algo que está aquí plasmado en esta imagen y que bueno, es el acto que ellas y sus ideas se merecían. Y con esto ya estaría. Bé, doncs, moltes gràcies per aquestes dues lliçons magistrals que ens han fet respecte a l'Aurora Picornell i, com comentava en David Ginard, fer una biografia és fer també tot l'entorn i tota la història. Fer una exhumació també és fer tot l'entorn i tota la història de la mort d'aquestes persones. I moltes gràcies per cenyir-vos el temps també, que ens dona temps per poder fer preguntes, no? Aleshores sí que animaria a la gent a aprofitar l'ocasió, tenim una estona i tenim el micro preparat. Jo des d'aquí no veig, qui aixeca la mà. Si no, començo jo mentre aneu pensant, No. Bé, jo faig dues preguntes. Una, David, te l'he fet abans, és a dir, per un historiador, sí que és veritat que en els últims anys s'ha donat això del gir forense, és a dir, i s'ha exhumat a Prim, s'han buscat les restes de Jaume I, s'han exhumat personatges com Allende per saber com havien mort, si s'havien suïcidat realment, com es va demostrar, o havien estat morts. És a dir, aquestes situacions ens les hem trobat, però han estat com buscades, no? Aquestes que estem dient. I en canvi, en aquest cas, era una situació que comença a ser buscada quan es comencen a obrir fosses i es comença a veure la possibilitat a Mallorca de potser trobarem, no només a Aurora, no? Sinó a tota la resta, no? Però clar, per això mateix, a nivell d'historiador, el fet d'aquest punt, jo ho veig com un tancar el cercle d'un historiador, però bueno, tu ho has aconseguit, vaja, t'ha tocat. En aquest sentit m'he beneficiat del treball que han fet ells per poder-ho incorporar a la meva recerca. Realment és un luxe des de qualsevol punt de vista. Perquè clar,
dins una biografia com la d'Aurora Picornell, pues, el tema de la mort, pues, és un tema més, no? És a dir, genera un gran interès des del punt de vista mediàtic. Clar, dins el conjunt de la biografia és un tema, però és un tema rellevant, perquè d'alguna manera hi ha algunes de les coses que ha anat comentant l'Almudena, és interessant perquè, clar, no és només saber el lloc concret on va morir, que potser, o on la varen enterrar, perquè, clar, a partir del moment en què sabem on la varen enterrar, entra la discussió de, bueno, i la mort es va produir allà mateix, no es va produir allà mateix, l'Almudena en aquest sentit crec que ella considera que amb tota seguretat, o amb molta seguretat, la mort se va produir a Manacor, no? Sí, eso es lo que... La hipótesi. Sí, pensamos que igual que a la gente de Porreras le, pues, les matan en el oratori, que está al lado, y luego los entierran ahí, nos parece lógico pensar que en Soncoletes estaría pasando algo parecido. En las fosas no les matan, o sea, en el mismo sitio, ¿no? Porque no hemos encontrado casquillos, como sí que encontramos en otros lugares, que indiquen que allí mismo se produjeron los disparos, pero que sería cerca. Pero no tenemos tampoco una evidencia. Però bueno, seria lo lògic, no? Encara que també hauria hagut la possibilitat encara que l'haguessin mort a Porreres i l'haguessin enterrada a Manacor, però bueno, això ja és... Bueno, desperta ara... moltes preguntes, no? Clar, és el que deia la Modena. Planteja preguntes. Però llavors també, clar, a partir d'aquestes restes de cultura material que se troben, pues, també se pot arribar a ampliar la informació sobre el personatge. El tema de la ploma, per exemple, jo el trobo extraordinari, perquè, clar, ens demostra que Aurora Picornell, mentre era a la presó, tenia... encara seguia escrivint, i, de fet, és un dels temes que també he posat a la segona edició, que he trobat darrerament a través d'un Consell de Guerra, que ella, mentre era a la presó, va elaborar un manifest que va adreçar als seus companys donant-los orientacions de cara al futur. Això és una cosa que surt a un Consell de Guerra que es va fer posteriorment, on una persona que havia estat en contacte amb una que havia estat a la presó ho explica, no? Diu, bueno, pues sé que Aurora Picornell va escriure un manifest donant orientacions de cara al futur. Això no és una anècdota, és un element interessantíssim perquè, dins el que comentava abans, no? Fins a quin punt Aurora o Dolores Ibárruri o tal eren únicament elements decoratius dins el partit. Bueno, el fet que ella elaborés un manifest per donar orientacions en els seus companys de partit de cara al futur ens demostra que la seva posició no era tan decorativa com ens podríem imaginar, no? I, clar, això connectat amb la ploma, doncs, d'alguna manera, és un exemple un poc d'això, no? De que aquesta col·laboració jo em sembla que és molt fructífera per les dues bandes, evidentment, tots ens beneficiem. Sí, sí. Bueno, de fet, jo crec que memòria, història i arqueologia en relació al segle XX cada cop han d'anar a investigar el segle XX cada cop han d'anar més juntes, no? Però bueno, ja estem aproximant-nos. Tres dispars són molts dispars al crani. Sí, yo cuando me llamaron y me dijeron cuál era la identificación y fui a buscar, a mirar el informe, a ver, dije, ostras, muchos disparos. Y entonces me puse a mirar cuántos disparos tenían, claro, no tenía todo sistematizado, pero cuántos tenían los esqueletos que habíamos encontrado en esa fosa. Y sí había otros individuos que tienen también múltiples disparos, ¿no? O sea, que no, porque imagínate que es como todos tienen uno y Aurora tiene cinco, pero no, todos tienen... no escatimaban en munición en Soncoletes, pero son muchos disparos, efectivamente. Y pues, quiere decir que hay en otros esqueletos que encontramos menos. Y bueno, y eso, claro, es significativo. Son tres esqueletos completos, los otros dos no podemos ver nada, pero los tres tienen varios disparos en el cráneo y en el postcráneo. I fractures també a la resta del cos, com a l'individu 3 de l'Aurora, també. També, sí. També es repeteix la situació. Sí, tienen también por la zona de la cadera, y sí, tienen todas, vamos, hay un, no sé si fusilamiento, pero desde luego una ejecución en la que no vemos un tiro de gracia, vemos que haya habido un... han descargado. I és significatiu que fos amb pistola i no amb fusell, que és lògic, tenint en compte que eren
falangistes, no era exèrcit que realitzava aquest tipus d'assassinats. I el fet que estiguin les dones enterrades totes juntes a banda, interpreteu d'alguna manera? O hi ha un motiu? Potser van ser mortes el mateix dia o no? És a dir, això... Bueno, las separaciones por grupos que encontramos en Soncoletes y en Porreras tienen que ver con días diferentes de ejecución. Es el grupo del 5 de enero. No sé si encontraremos otro grupo que también sea el 5 de enero y que no les pusieran juntos, pero también vendrían de cárceles diferentes, ¿no? La cárcel de mujeres y de la cárcel de hombres. Entonces, para este caso concreto, hemos interpretado como que las traen desde donde las traigan, directamente o no, pues que hay cosas que nosotros no vamos a poder saber nunca y las entierran. Pero digamos que el patrón de enterramiento es el mismo, ¿no? Ahí en esa fosa hay tres grupos. El primer grupo no hay ninguna identificación genética, pero por las insignias militares se interpreta que el grupo que se encontró en el 2020 eran de milicianos. Luego hay un grupo de... ¿Sí, no? ¿No me equivoco? Luego hay un segundo grupo que son 10 hombres que son del día anterior, que también es un grupo que se pensaba que estaban Porreras y sin embargo ha aparecido aquí, y dejan un poquito de espacio entre grupo y grupo y ahí estaría el de ellas. ¿Podrías explicar una mica què és Aranzadi Ciència Cartuà i on heu treballat més amb el tema fossa? Suposo que veniu del País Basc, una mica, que has dit que hemos estat diferents llocs de l'Estat. Sí. On heu fet treballs semblants i si heu tingut algun resultat així espectacular, entre cometes, com el fet de l'Aurora en una altra comunitat o el País Basc? La Sociedad de Ciencias Aranzadi se funda en 1947 como un grupo de gente amante del patrimonio de Euskal Herria, patrimonio natural y patrimonio cultural, para el estudio y la difusión de ese patrimonio. Lo que pasa es que ha ido evolucionando a lo largo de los años y hay diferentes departamentos, hay departamentos de micología, de botánica, y luego está el de los de arqueología histórica, arqueología prehistórica y antropología física. Y en el departamento de antropología física forman parte, desde que son casi niños, muy jovencitos, Francisco Echeverría, que estuvo dando una charla aquí hace poquito, el primer forense que se implicó en la exhumación de fosas de la represión franquista, y Lourdes Serrasti, que es arqueóloga. Y entonces ellos van a ser van a participar en la primera exhumación con metodología científica de una fosa común en el año 2000 en Priaranza del Bierzo, y desde entonces se han implicado en este tema y han formado parte de los primeros protocolos para trabajar ordenadamente, porque en esos años se encontraron con que esto no era ni un caso forense, porque los delitos habían prescrito, pero tampoco era arqueología, porque no eran suficientemente antiguos. Entonces, en ese vacío legal se ha ido construyendo toda la legislación, toda la manera de hacer, y ellos han estado un poco desde el principio y han sido formadores de varias generaciones. Y que me preguntabas por alguna identificación como Aurora Picornell, y la verdad es que ahora, así como con nombre y apellido, no me viene a la cabeza, pero digamos que en el País Vasco, que es donde está la sede, ahí el gobierno vasco apoyó desde el principio. Desde el año 2003 ya se formó como la oficina, digamos, donde cualquiera que tuviera dudas de a desaparecer... no sé qué pasó con mi abuelo en la guerra, pues podías ir allí, preguntar, y con un convenio con Aranzadi había quien te ayudaba en la búsqueda de documentación, y a lo mejor, pues mira, a tu abuelo le detuvieron, estuvo preso aquí y murió en esta cárcel. Pues es de un grupo que les mataron y la fosa está en este sitio, podemos intentar buscarla, se encuentra o no se encuentra, si se encuentra se intenta identificar. Pues comenzaron con este proyecto, con esta manera de trabajar en el 2003, y hace un año consideraron que daban por cerrado el periodo de exhumaciones en Euskadi.
Después de eso ha aparecido una fosa y, oye, pues que no se sabía dónde estaba, en Begoña, y se ha hecho, pues con todas las garantías, se continúa. Pero digamos que ha habido todo un proceso que yo creo que sería lo ideal en todas las comunidades, ¿no? Que es, yo creo que eso es una satisfacción, el ver que empieza y que acaba. Que a todas las familias que han tenido una duda sobre esto se les ha podido ayudar, sea cual sea la respuesta, y que digamos que las fosas que pudiera haber ya se han buscado y se ha solucionado el tema. Sí, sí. De moment no. Dues preguntes, una, i totes tenen certa transcendència jurídica. La primera és pel David i la segona és una pregunta, una reflexió que llenço a l'aire. Tu has documentat magníficament no només la vida de l'Aurora Picornell i de les bruixes del Moneira, sinó d'altres casos de Mallorca. Què sabem dels victimaris? Sabem alguna cosa? Imagino que és molt difícil identificar qui va disparar aquells trets, però potser hi ha un grup i se sap els noms d'aquests grups. I la segona pregunta relacionada amb aquest tema. Fa uns mesos que ens vam veure a Mallorca, parlàvem amb la Margarida Capellà de les implicacions jurídiques de les vostres descobertes. Hi ha molt debat sobre si tots els crims del franquisme van ser crims contra la humanitat, si tots estan prescrits, si no, si s'aplica la llei d'amnistia, si no s'aplica. Jo no soc internacionalista, però aquí s'ha demostrat que hi ha un delicte continuat de desaparicions forçoses. I això té una transcendència que no tenen altres delictes. No sé si aquest serà un dels casos que abordarà la Fiscalia Especial de Sala, que ha de començar a funcionar aviat, però vaja, i és un cas molt interessant, no només des del punt de vista històric, antropològic i arqueològic, sinó des del punt de vista també jurídic. La qüestió jurídica m'acosta molt, no tinc l'especialització que tens tu per opinar al respecte. El tema de, clar, qui va matar Aurora Picornell? Jo crec que sí que se sap, el Mateu Torres Bastard, que és que signa l'ordre aquella, no? No, sí, ara continuo. De posar, sí, perquè clar, és allò de, els assassins qui són? Doncs per damunt de tot, els que estan al capdavant de tot aquell mecanisme, perquè la repressió franquista, com tots sabem, té aquestes dues vies, té la via de les execucions després de consells de guerra absolutament mancats de les més elementals garanties jurídiques, però llavors té aquests assassinats extrajudicials que, atenció, formen part del mateix mecanisme, perquè és un mecanisme perfectament dirigit des de dalt, i aquest cas ho demostra. És a dir, no són els incontrolats, sinó que són els falangistes. Hi ha fins i tot documents claríssims, una carta mateixa d'en Torres Bastard que ens indica que ells tenen clar que la tasca dels falangistes és complementari de la tasca que estan realitzant els consells de guerra. Ara, en quant a qui són aquells que varen manejar la pistola, és molt difícil. Clar, tenim les fonts orals, que evidentment ja han anat desapareixent, però que durant un temps anaven apuntant a una sèrie de persones. Es parlava de l'existència en aquell moment a Mallorca d'una brigada d'unes 30 persones en la qual se mesclaven falangistes de base, policies i delinqüents comuns que eren els que realitzaven aquest tipus d'operacions. Se parlava d'un metge en el que li deien Emili Manera, que per lo vist estava al capdavant d'aquest grup. Hi ha un element interessant, que és un llibre que es va publicar l'any 55 a Madrid, del marquès de Zayas, que era el cap de Falange a Balears, que és la història de la vieja guàrdia en Baleares, que hi ha la relació de militants de la vieja guàrdia de Falange, militants abans de l'any 1936, poble per poble de l'illa de Mallorca, que ens pot ser... No vol dir que tots els militants de Falange abans de l'any 36 participessin en els assassinats. Seria molt arriscat dir-ho, però és possible que per aquí poden trobar coses. Alguns documents que un troba en els arxius, jo recordo que fa anys a l'arxiu del Partit Comunista d'Espanya vaig trobar també un document en el qual s'assenyalava, se posava una llista de possibles assassins del 36, però clar, tant com arribar a dir els que varen participar en la mort d'Aurora Picornell són aquest i aquest, això jo crec que no, això segur que no ho sabrem mai.
Bé, a nivell jurídic, al fons, tu ets l'expert, és a dir, ens costa molt aquí dir qualsevol cosa. que no hi és. Però, és a dir, sí que el que hem anat veient des de l'any 2000, que parlava l'Almudena amb la fossa de Priaranza del Bierzo que es mou, de com era la qüestió de les fosses, era inclús menyspreada per, des de forenses, historiadors, és a dir, i el Paco Echevarri ho ha explicat públicament, no? com li deien, a què te dediques, no? què estàs fent? No? I hi ha hagut una evolució en tots aquests anys, i estem al 2023, en el qual ens trobem en un moment que en molts llocs, Catalunya, Mallorca, País Valencià, és a dir, en molts llocs està actuant respecte a les fosses. No? És a dir, que ha viscut una evolució positiva, llarga, lenta, que pot ser molt criticada perquè potser a vegades ha faltat valentia o ha faltat pressa, no? Perquè ho estem fent al segle XXI i això es pot criticar, però bueno, ha anat buscant una evolució positiva. No? Cap a on pot derivar això? Perquè tu deies, això és una continuïtat de mort, no? I aquí hi ha una voluntat, etc. Bé, l'important, que això sempre també l'Echevarria ho diu i la gent que s'hi dedica ho diuen, és que es preservi totes aquestes informacions, tots aquests informes que es fan per part dels arqueòlegs, dels antropòlegs, perquè són proves. És a dir, s'està generant un cos de proves que en un moment donat, si això mai es judicialitza o es porta d'alguna manera a que es valori, que se li doni un nom, no sé què es pot fer, però és a dir, no només és obrir les fosses, sinó que és preservar tota la informació del que es fa quan s'obre les fosses, des de la feina de les administracions, fins a la dels historiadors, fins a la dels antropòlegs i tot el que sorgeix després. No? Aquí no està passant, perquè són processos que aquí no es donen, però a Sud-amèrica els historiadors van com a pèrits en judicis. Hi ha historiadors que pels seus coneixements del període van a un judici i intervenen com a especialistes d'aquell període explicant quina era la situació en aquell moment i participen en ser prova per que jutgin crims que a Sud-amèrica en aquestes dictadures han sigut dels anys 70, no? Bàsicament o 80. Llavors, clar, cap a on pot derivar? No ho sabem. Que el que s'està fent està creant un gruix d'informació, de documentació històrica, antropològica, arqueològica, brutal, que el dia que es comenci a analitzar des d'altres punts de vista que no siguin, que és el més important, que és la identificació i l'humanitari, i cobrir justícia, veritat i reparació, sinó que aquí hi ha bueno, informació de les restes òssies, no? De com es tractava la sanitat militar, per exemple. No? Aquí hospitals militars a Catalunya n'hi ha molts. Doncs, com es tractaven aquestes fractures? No? Com es tractava un ferit amb una cama o amb un braç, etcètera, etcètera. O altres informacions que s'està descobrint. Per exemple, hi haurà un moment que, i això s'ha començat a fer, com es fan aquestes fosses, quines són les tipologies. A Mallorca s'estan trobant grups. A la resta de l'Estat la majoria són rectangulars, aprofitant la pròpia forma del cos, però també s'aprofiten indrets. I aquí a Catalunya el que trobem molt és que s'obren molt per als hospitals i per als cossos o s'aprofiten trinxeres, forats de bomba... No? És a dir, tot això es podrà començar a estudiar des d'altres punts de vista. Però l'important és que no en som conscients, perquè jo crec que tota la gent que ara ja està posada no n'és conscient, però tot el que ara s'està estudiant i s'està escrivint i s'està creant un fons, d'aquí 50 anys, d'aquí 100 anys, serà estudiat amb lupa. És a dir, tot això, els historiadors del futur, i no només historiadors, sinó forenses, antropòlegs, etcètera, miraran com s'ha fet la feina aquí i què és el que es va fer durant aquests anys des de l'any 2000 i com s'ha evolucionat i com han canviat les prioritats de la gent. Al principi la gent volia que es traguessin de les fosses i ara la gent, perquè la ciència també avança, el que vol és que s'identifiquin i sàpiga quin és el meu, no? Clar, al principi no havia dinero. Entonces la identificación no era un objetivo porque trabajamos durante muchos años de forma voluntaria y con muy pocos recursos. Entonces la idea era recuperar los cuerpos y enterrarlos juntos donde las familias decidieran. Y otra cosa que ha cambiado
de manera espectacular, y lo comentábamos respecto al sábado, ¿no? Cómo eran los homenajes al principio. Al principio no había instituciones, no había autoridades. Parecía que en un momento dado el investigador o historiador y el forense eran los que oficiaban ese homenaje, porque eran los que tomaban la palabra, explicaban lo que se había hecho, y eran grupos pequeños, ¿no? con las familias principalmente, y con gente del pueblo, los voluntarios que habían participado. Eran actos muy bonitos. Y quizá gente que vivió esos actos diría, bueno, pues yo no cambio como viví la recuperación de mi abuelo con un acto como el del sábado, pero bueno, lo que comentabas, que era de esa evolución en positivo, yo creo que pasar de un grupo pequeño en un cementerio organizándolo entre nosotros a que haya un acto institucional, el tipo de reconocimiento que eso supone, que forma parte, ¿no?, de la reparación. Pues es una forma parte de esa evolución en positivo. Seguro que los antropólogos sociales del futuro con esto también analizarán. Sí, molt. Sí, sí. Sí, digues. Sí, yo vengo de Andalucía y quería comentar que, bueno, la fosa que se ha abierto, la mayor exhumación que se ha hecho hasta ahora es la fosa de Picorreja, en la que, bueno, seguro que sabéis, en la que han aparecido pues más del doble de los cuerpos de los que se esperaba, de los que se suponía que estaban. Ahí además se ha visto que en los enterramientos muchas veces a las mujeres, por denigrarlas, se las ponía, o sea, se ponía un hombre y luego una mujer cara a cara, ¿no? Y se suponía que era pues, para denigrarlas que los enterraban así. La represión fue terrible y en Sevilla sobre todo fue por Queipo de Llano, que fue un general particularmente sangriento. En fin, es una exhumación que sigue su curso, que está teniendo muchísimo apoyo, que la que tiene muchísimos familiares detrás. Y nada, decir que la buena noticia es que Queipo de Llano, que ha estado hasta hace 2 meses enterrado en la Basílica de la Macarena, después de años y años de manifestaciones semanales pidiendo que se sacara a este señor de la Macarena, finalmente hace un par de meses lo han sacado de la Basílica. Y bueno, y decir que la exhumación está siendo muy bien documentada, que hay un documental que se llama La fosa de Picorreja y que sigue adelante, y que son miles y miles de cuerpos, y esperemos que con el buen trabajo, no sé quién la está haciendo, no sé si estáis involucrados, Aranzadi. Sí, sí, es un equipo, o sea, está Aranzadi involucrada, pero es un equipo de Sevilla, sí, sí. Uh-huh. Pero que bueno, que gracias a eso se está recuperando una memoria importante. Sí, es que las cifras de Andalucía, los ejemplos que salen de Andalucía es que son, claro, no nos los podemos ni imaginar aquí en Baleares. Claro, es que es otra dimensión, es espeluznante. Vamos, yo estaba hablando con los compañeros que lo llevan y las fotos y esos cuerpos todos mezclados y tal, ya las fosas llaman mucho la atención, pero yo pienso en cómo sería esa dinámica durante meses de estar llevando allí a gente, matar, enterrar, familias preguntando, ¿no? Todo lo que debía haber alrededor de la fosa, eso debió ser terrible. Y bueno, y lo del Queipo de Llano, a mí de las cosas que me han emocionado al final de este año son esas imágenes cuando sacan de madrugada para que nadie se entere el cuerpo y Paqui Maqueda, de la asociación, ¿no?, está ahí esperando y gritando el nombre de sus desaparecidos ahí bien alto, y la verdad es que esa imagen es espectacular. A nivell de... Sí, vaig. David, no, és igual. Quina opinió té vostè en relació al fet que estigués des del 19 de juliol detinguda fins al 5 de gener? 6 mesos, quan el terreny habitual era de que a l'inici de la guerra, a molts llocs on no va haver-hi front de guerra, es detenia la gent, estaven una setmana en alguna presó municipal d'algun poble i els eliminaven ràpidament. Com és que va estar tant sí. mesos i inclús va poder escriure? Sí. Què pensa vostè que va passar? Bueno, en el cas de Mallorca la cronologia no és exactament així. És a dir, hi ha una primera fase, que són unes quantes setmanes, que és el juliol, començaments d'agost,
que el nombre d'assassinats són és relativament petit. Bueno, un dels pocs que maten els primers dies, però que és ja a finals de juliol, és la Teu Martí, que abans hem parlat. No? És a dir, maten a gent a la qual li tenen una particular ràbia. Clar, aquesta ho tenia tot, no? Perquè aquesta lliga laica, lliga atea, en fi, tot. No? Aquest el varen matar tot d'una. I realment es verà que llavors, després, coincidint amb el desembarcament d'en Bayo, que comença el 16 d'agost del 36, i fins i tot els dies abans, davant l'anunci del desembarcament de Bayo, hi ha una certa reactivació, però els primers mesos de l'any 37 són uns anys particularment catastròfics des del punt de vista dels assassinats, per exemple, des de la presó de Can Mir, etc. Per tant, sí. Sí, vull dir que no és tan estrany que passessin a... Preferia el fet que té judici, no? No. Ah. No. Ah, vale. No, clar, és que no. Clar, tot, és que, de fet, els assassinats extrajudicials eren de gent que no estava sotmesa a Consell de Guerra. Clar, per això n'hi havia que quan els sotmetien a Consell de Guerra, quan eren processats, estaven com a contents, perquè sabien que en aquest cas no hauria tretes. Perquè, clar, no poden venir amb una... Bueno, això Alfons ho pot explicar molt millor que jo. No poden anar amb un... clar, hem vist abans el document signat pel governador civil que establia la seva, entre cometes, posada en llibertat. Com és que el governador civil podia signar això? Perquè, clar, perquè Aurora Picornell no estava sotmesa a procediment judicial, era el que se deia una detinguda governativa. Havia estat posada a la presó per decisió del governador civil, com passa amb una gran part d'aquells que hi havia detinguts en aquell moment a Mallorca, i de la mateixa manera que el governador civil signava el seu empresonament, podia signar la seva posada en llibertat. I clar, per tant, els assassinats que acaben a aquelles persones que són executats d'aquesta manera eren persones que no estaven sotmeses a procediment judicial, i aquest és el cas d'Aurora Picornell i de les altres companyes. Sí, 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 efectivament. No, judici no en varen tenir. Jo volia comentar, arrel del que comentava vostè de Picorreja, de les dones, que al principi no es parlava de dones en fosses, i després es va començar a veure que també hi havia dones enterrades en fosses i que, per tant, també havien estat represaliades, no?, de forma extrajudicial. I ara el que està en procés d'investigació, molt lent, i serà molt lent, crec jo, és veure si hi ha algun tracte diferenciat en les dones quan se les mata i se les enterra. Aleshores, bueno, s'estan obrint fosses amb dones, hi ha alguna fossa que s'ha exhumat de només dones, i les fosses que s'estan obrint mixtes d'homes i dones, doncs surten alguns indicis, que per ara són indicis, però que quan, a mesura que es vagin exhumant, es vagin investigant, es vagin, bueno, tenint més dades, es podrà especular o no, o certificar, o explicar, o dintre de, amb totes les prudències possibles, si hi havia un tracte diferenciat a l'hora de la mort i de l'enterrament. Sent molt difícil, perquè les proves són a les restes humanes, el tipus de fossa, el lloc on la maten, com la maten, no? I llavors, bueno, s'ha d'anar veient si existeix una diferència o no. Ara hi ha certs indicis. Laura Muñoz d'Encinar, Lourdes Errasti, són persones que ho estan treballant. Bueno, sembla ser que hi ha certs indicis en algunes ocasions d'un tracte diferenciat. Si a més això Picorreja està sortint coses, bé, doncs tot això va sumant per acabar de veure si això es podrà certificar d'alguna manera o explicar d'una forma diferenciada o no. Però amb totes les precaucions que hi han d'haver, amb aquesta qüestió. Més preguntes? No sé per quina hora passem. Jo li volia preguntar amb ella després, així privat, però com que ha parlat l'Andalusa, doncs li ha sortit Mariana Pineda, tinc una mica el lligam. Abans m'he apuntat això, no?, per les identificacions, la info antemortem, no?, i volia saber una cosa de García Lorca. Les mostres de familiars, que els familiars no estan per la labor, les entitats memorialistes sí, perquè he estat a Granada 3 o 4 vegades i he buscat, no?, i he parlat i he assistit allà al barranc, a la nit, amb els gitanos, i al dematí, amb
I insisteixen, insisteixen a buscar altres, però sobretot a l'Horta. Les entitats memorialistes estan tossudes a buscar, però clar, la família no està per la labor. Llavors jo pregunto, entenc que és una utopia això, no? Trobar les restes de García Lorca? Pregunto. Pues, bueno, yo no diría que es una utopía, la verdad es que no tengo ni idea cómo está ahora el tema. El primer intento, ¿no?, parecía que era el que tenía así como más, en el que había como más expectativas. Claro, de Lorca... La pregunta sería, si la familia no está por la labor, es imposible, entenc jo, fer l'anàlisi ADN i tot això, ¿no? Entenc. Bueno, para hacer el análisis de ADN hace falta, hay que comparar los restos esqueléticos con una muestra de un familiar vivo. Entonces, claro, no sé si toda la familia, todos los parientes vivos de Lorca se opondrían a esto. También es verdad que tú puedes estar en contra ahora y que luego de repente te digan, no, es que hay bastantes posibilidades de que sea este, de que ya lo hemos encontrado y cambies de opinión, porque eso nos ha ocurrido en algún caso, ¿no? Que actuando en cementerios, a familias a las que habían pagado en los años 50 y los años 60 para recuperar un cuerpo y les habían entregado algo. Y cuando de repente llegamos nosotros, porque hay peticiones de otros familiares, se empieza a investigar y dices, bueno, pues es que donde esta persona fue matada con otros cuatro y hemos encontrado una fosa intacta de cinco. Si no quieres hacerte la prueba de ADN, pues no pasa nada. Pero bueno, que te tenemos que informar de que ha ocurrido esto antes de que se va a hacer la excavación y después de los resultados. Y antes, pues te cuentan esto, no, yo ya los restos de mi padre están en un panteón familiar, tal. Y después les dices, mira, ha pasado esto, les citas un día, les explicas todo, simplemente para que lo sepáis. Y si queréis dar la muestra, pues también ayudará, también sabremos que aquí hay otro esqueleto que hay que identificar y hacerse la prueba y sí que era. Y lo que no sabemos es en los años 50... qué hicieron y qué les dieron y qué, pues casos de esos ha habido. Cambias de opinión, claro, es que podría ser. Y en el caso de Lorca, si no me equivoco, inicialmente fueron a partir de lo que había explicado a Jan Gibson, que le habían... Y a Jan Gibson planteaba que si no lo habían encontrado allí donde fueron era porque probablemente habían cambiado la ubicación posteriormente, ¿no? Yo es que ahora ya he perdido la cuenta, ¿no? Pero yo no sé cuántos intentos se han hecho ya. Han obert tot el barranc de Bidna, no em sembla? Sí, és que... Sí, sí. No passa que quan vas a Granada, vull dir, algú diu que està allà al barranc, quan vas al Fatar diu, no, està aquí debajo del pino, quan vas a la Huerta San Vicente diu, està debajo del piano, i després algú diu que la família, el seu pare, se'l va emportar, doncs, que en van emigrar als Estats Units. És a dir, se lo dice la gente, sí, sí, sí. No coincideixen. Cada persona et dona la seva versió. Yeah. I per això, bueno, és un tema així que està molt... És molt actual, si vas a Vindar i al Pacar. Però la possibilitat de que les autoritats en un moment dado en plena època franquista hubieran canviat, a tu t'apareix possible o no? Que teniu alguna dada que indiqui que això s'ha fet en alguna ocasió? Jo lo a ver, que les autoritats s'hagin canviat... que en plena època franquista, havent es morts a un lloc determinat, els haguessin duit a... Hi ha hagut famílies que en plena època franquista familiares fueron a buscar sus muertos. Mm. Però sin decirlo nada, con pico y pala, no? És a dir, això sí que es va donar, que és una cosa que quan mor Franco es passa bastant. Llavors es fa fotos, però després sí que se saben de casos concrets que la família als anys 50 diu, ja està, ja n'hi ha prou, jo vaig a buscar-lo que sé que està aquí. Però que les pròpies autoritats, per despistar, per evitar... Perquè s'havia dit en Lorca, me sembla, que potser l'havien canviat per evitar que el trobassin. D'això no hi ha cap... No hi ha cap dada concreta, cap vegada que s'hagi... No me suena... Yo no conozco ningún caso. Y además, sí recuerdo en un contexto de un congreso en el que nos contaron varios casos internacionales, en Yugoslavia eso se hizo muchísimo.
pero porque Yugoslavia ya, o sea, los procesos de exhumación que comenzaron de forma internacional en Latinoamérica, en Argentina concretamente, y que luego se expandieron muy rápido, ya, o sea, un militar o un paramilitar serbio-croata ya sabía que un tiempo después podían ir a buscar las fosas que le incriminaban. Entonces ahí sí que se cambiaron de sitio. Eso ocurrió bastante. Pero me acuerdo que en ese congreso se comentaba, pero en ese sentido en los años 30 en España había cierta inocencia, porque eso no, o sea, quiero decir, los militares actuaban y no pensaban que nadie fuera a ir luego a pedir explicaciones. Sobre el debat que heu iniciat sobre si exhumar Lorca és una utopia i sobre el que comentaves, Almudena, del canvi de mentalitat i dels canvis que us trobeu en l'aproximació que en fan els familiars. Jo crec que, clar, 10 anys en termes històrics és poquíssim, no és res, però 10 anys en el temps de la memòria és moltíssim, perquè es donen molts canvis en molt poc temps, desapareixen supervivents, hi ha nens que tenien 10 anys i que ara tenen 20 anys. És una cosa que no deixo de repetir-la. Per tant, jo crec que efectivament que no és una utopia. No sabem com pensaran aquests familiars, no ja d'aquí 10 anys, sinó d'aquí a 2 anys. Jo crec que quan van començar amb força les polítiques públiques de memòria a Catalunya, de la mà de la Maria Jesús Bono, que està avui amb nosaltres, clar, la mentalitat era molt, molt diferent. I jo crec que la mentalitat a Catalunya, no la de les que estem aquí, sinó de la societat en general, ha canviat molt, molt, molt. Sí, és que se han normalizado, yo creo. O sea, aunque parece que por lo que sale en prensa es siempre el conflicto, siempre el problema, en realidad, claro, han pasado mucho, o sea, sí, bueno, desde el 2000 hasta ahora ha pasado mucho tiempo y yo creo que sí que se han normalizado cosas. Es que yo recuerdo las entrevistas de ver a gente que era mayor y que mientras te hablaba dentro de su casa, de repente te cambiaba de tema porque te iba a contar no sé qué y hacía así, no se daba cuenta que instintivamente estaba cerrando la ventana, cerrando la puerta, había como un porque había como un miedo que yo creo que ahora, a base de ver en la televisión que esto lo está haciendo mucha gente, que se hace por todas partes, que se hace con apoyo institucional, pues yo creo que hay ciertas cosas que es que lo hemos visto, que han cambiado, sí. Es cierto, es cierto. El otro día, ayer mismo, a un familiar a un familiar lejano con el que quedé, y hablábamos de estos temas y él me contaba que tenía a sus dos abuelos desaparecidos, pero que nunca en su familia se han preguntado qué pasó con ellos ni nada. Y hablábamos de esto y me hablaban de Argentina y entonces yo le dije una cosa que yo creo que son los compañeros de Picorreja los que me lo han dicho, que el número de víctimas del triángulo entre Sevilla, Málaga y Jaén, me parece que decían, es el número de víctimas es mayor que los desaparecidos de las dictaduras de Argentina, Chile y Paraguay juntas. Y decía, ¿pero cómo puede ser que yo no sepa eso? Y digo, es que, o sea, todos sabemos que hubo muchísimos desaparecidos en Latinoamérica y que aquí hubo muchísimos, ¿no? Estas cifras de España es el país después de Camboya con más números, pero no nos hacemos a la idea de lo que ocurrió aquí, de las cifras que estamos manejando. Hay una ignorancia dramática, porque yo creo que tonteamos con el fascismo sin ser conscientes de lo que el fascismo hizo en España. Y esa ignorancia es ahora mismo trágica. Horrible. Sí. Bé, aquesta intervenció em ve molt bé per clausurar la xerrada, perquè dijous dia 16 farem l'última d'aquestes, per qui vulgui venir, l'última d'aquestes trobades en la qual ens preguntarem com es trasllada la memòria i com es fa des de la premsa, des de la televisió i des del teatre,
Hi haurà la Sílvia Marimón, del diari Ara, la Montse Armengou, de TV3, Sense Ficció, que va fer el reportatge de les fosses del silenci, quan ningú feia encara aquests reportatges, i l'autora teatral Àngels Aymà, que ha fet moltes obres al voltant de la memòria. No? Per tant, tots convidats a venir aquest dijous dia 16. A part d'això, moltíssimes gràcies, Almudena, David, ha sigut un goig que ens hagueu vingut a Catalunya a parlar d'Aurora Picornell, de tot el procés històric i d'exhumació i d'identificació, i animar-vos aviam en aquest següent pla de fosses, no? Perquè encara poden sortir, encara hi ha molts misteris a resoldre, no? Històrics, respecte a tantes altres víctimes que estan enterrades a Mallorca. Moltes gràcies a tothom per venir. El 15 de febrer. D'acord. Bé.